Hola a tots, bon dia de nou. Avui estic ací per a contar-vos una experiència didàctica que he fet aquest curs passat a l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló amb el meu grup de CEU presencial i que m'ha agradat molt. Abans, quan treballava a la universitat, sí que anava a molts congressos i podia divulgar les meues experiències didàctiques, però ara la veritat que estic perdent un poc el que és la investigació, sobretot en ensenyament, i ja no tinc on explicar aquestes coses. Està passant el temps i crec que s'està oblidant aquesta iniciativa que hem tingut els meus alumnes i jo, i que per a mi és una experiència didàctica de les més enriquidores que he tingut mai i de les més espontànies, tan difícil com pot ser l'espontaneïtat i la motivació a l'aula de llengües d'Escola Oficial d'Idiomes. Per tant, us vull explicar aquesta proposta. Seria un exemple d'enfocament per tasques en CEU de València d'Escola Oficial d'Idiomes i és la campanya Coixinet Soc Efeminat d'NB. La immensa majoria d'alumnes de CEU i de C2 de València de les escoles d'idiomes valencianes tenen un objectiu eminentment extrínsec, com no, que és obtenir el títol per a fer mèrits i fins i tot com a requisit en unes oposicions. Per tant, és un ambient molt encotillat i en què motivar és molt complicat. És un exemple, el que vos diré ara, de com una iniciativa espontània de classe es pot convertir en un element motivador i centre de pràctiques discursives orals i escrites molt enfocades al nivell CEU i a la prova de certificació, però des d'una manera integrada i motivadora per a tots i real. Com apareix la iniciativa? Doncs apareix de manera espontània. Estàvem a classe resolent un exercici de lèxic, de la creació dels femenins, no me'n recordo massa bé, i apareix la paraula efeminat, efeminat, efeminada, o de derivació, crec que era, no me'n recorde. Clar, i ens n'anem al diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, al DNB, a buscar efeminat, perquè no sabien els meus alumnes que era efeminat i no afeminat. I anem, i què ens trobem? Doncs ens trobem amb la següent definició del que és efeminat. Trobem, primer que diu la primera excepció, efeminat, efeminada, que presenta un aspecte o un comportament propis d'una dona i diu un home molt efeminat, gestos efeminats. I aquesta, mira, no tenim suficient coneixement per a qüestionar-la del tot, però és que la següent és que va caure pel seu mateix pes, perquè deia el següent, deia efeminat, efeminada, que resulta excessivament bla, sense força, sense vigor. Un poble efeminat, submís, poc disposat a la lluita. Aleshores ja va vindre la indignació generalitzada entre les meues alumnes i els meus alumnes. N'eren més dones que homes, però els homes també es van indignar a muntó. Perquè, a veure, que ser dona significa ser bla, excessivament bla, no tindre força i no tindre vigor, i ser submís i estar poc disposat a la lluita, doncs no crec que genere uns estereotips de dona del que és ser una dona que siguin ni reals ni sants per a la societat. I no ho vaig dir jo, eh? Vos jure que jo no vaig dir res. Van ser les mateixes alumnes i els alumnes qui es va indignar i va dir que això no tenia cap sentit i que era molt denigrant. Aleshores, ells mateixos van començar amb aquesta indignació i vaig veure un poquet, un puntet ahí de, no ho sé, un filó, i què vaig dir? Doncs fem alguna cosa, podem escriure el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè intente millorar això, què fem? Aleshores van dir tots sí, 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 sí. I vam tindre com una mena de debat informal sobre el tema. Bé, ens vam seguir la classe, ens vam anar cadascú a la nostra casa i jo vaig pensar sobre el tema i vaig dir, d'acord, si ho volem fer, em sembla bé, però hem de tindre una planificació. Aleshores vam fer una pluja d'idees i vam decidir quina havia de ser la planificació si volíem dur a terme una acció efectiva pel que fa a modificar aquesta paraula al diccionari normatiu valencià. I aleshores jo es vaig fer com una temporització, no? Acabàvem de tornar de les vacances de Nadal i volíem, i el dia 3 de març és el dia de la dona, aleshores ho havíem d'organitzar tot més o menys perquè caiguera al voltant del dia de la dona i tinguera impacte la nostra, tinguera ressò la nostra iniciativa. Així que vaig fer, o que vam fer,
ens vam aprofitar dels mitjans de comunicació de la nova Corporació Valenciana de Mitjans Audiovisuals, de Punt, sobretot. I també de les ràdios locals, de la SER de Castelló, de Ràdio Vila-real, que ens van fer una mica de cas, i també de premsa local. I vam engegar una campanya que tenia uns objectius. Al mateix temps, jo els feia concordar amb els objectius curriculars de cara a la prova de certificació, però això era de manera implícita per a mi, però ells tenien només els objectius de la campanya, i això ho teníem tot en un Google Drive. Ah, vam anar a treballar a partir del Google Drive. Després vos ensenyaré aquest Google Drive, d'acord? Un camí vam assumir tots la planificació realista de la tasca, i cada un es va distribuir la feina i cada un s'ocupava d'unes tasques, vam començar a fer rodar la campanya. I la sorpresa va ser gran quan sí que vam tindre més ressò del que imaginàvem. Vam crear una pàgina de Facebook, vam redactar una notícia per a la premsa, una alumna meva, una companya nostra, va eixir parlant en unes declaracions a la cadena SER i a Ràdio Vila-real explicant per què estàvem en aquesta campanya, etc. En un debat de Punt, en els matins de Punt, al final van parlar sobre el tema i van debatre a partir de la nostra idea. Amb tota aquesta iniciativa que anava una miqueta espontàniament fent-se més gran, més i més gran, vam trobar també que hi havia una associació a Castelló, que és l'associació LGTBI, que casualment havia fet una tasca semblant a la nostra uns mesos abans, als quals els havia donat suport Vicent Pitar, que és sociolingüista castellonenc de l'Institut d'Estudis Catalans, la qual es dirigien a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè el diccionari modificara una sèrie de paraules que eren discriminatòries quant a qüestions d'homofòbia, de transfòbia, i que nosaltres no havíem tingut en compte. Nosaltres ens havíem basat només en la paraula efeminat d'una manera casual que havia aparegut a la nostra classe. Però al final què va passar? Doncs tot el ressò que vos he dit de mitjans de comunicació, vam engegar també una campanya al change.org que vam tindre unes quantes signatures, com veieu així, vam fer una pàgina de Facebook, vam fer rodar una etiqueta de Twitter, de xarxes socials, vam fer un vídeo promocional que va fer el nostre company, el meu alumne Gerard Bomboí, un vídeo reivindicatiu, molt bonic, que també ara veurem. I amb tot això, la veritat que va eixir una qüestió molt motivadora que va fer que els meus alumnes treballaren molts dels textos que apareixen en l'expressió escrita i l'expressió oral de les proves de certificació de CEU, que era el seu objectiu, sense desviar-se del seu objectiu. Van fer una tasca motivadora en què es va implicar tot el grup, tota la gent que assistia normalment a classe, fent cadascú unes tasques, i rebent una motivació intrínseca que d'altra manera no s'hauria pogut rebre. I això, vam llançar la campanya, i al final de tot vam fer un dia un llançament de campanya que el vam fer a classe, i que va vindre un mitjà de comunicació que és Castellón Plaza, ens van fer fotos, ens van traure una notícia, després van fer nota de premsa per al Mediterrani, i a veure, no m'ha aconseguit encara canviar la paraula del diccionari, però jo crec que com a tasca didàctica de motivació a l'escola d'idiomes, l'objectiu està assolit, com a fer-nos ressò en la campanya i que se'ns faci cas i tindre una presència en els mitjans de comunicació, ho vam assolir més del que ens esperàvem. I el tema de canviar la paraula del diccionari, doncs, a veure, les notícies no són tan negatives perquè es va acabar el curs, i què va passar? Doncs que l'altre dia m'arriba una notificació a casa, m'arriba una notificació de correus amb aquesta carta, mireu. Això encara no ho saben dels meus alumnes. Amb aquesta carta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, amb una notificació. I la notificació diu el següent. Vos comuniquem el text de la resposta de la secció lexicogràfica i gramàtica de l'escrit presentat per diferents alumnes de l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló sobre la definició
de la paraula efeminat. Explica que a petició de la Junta de Govern aquesta petició es va estudiar en la reunió el dia 23 de maig l'escrit, en l'esmentat escrit es demana que s'elimini la segona excepció del diccionari normatiu valencià del mot efeminat o opcionalment que es corregesca amb algun tipus de marca que faça més explícita la discriminació en aquest ús semàntic del mot i també que el mot efeminat que resulta excessivament bla, això, que s'elimine o que es modifique clarament que efeminat vol dir excessivament bla, sense força i sense vigor. La secció lexicogràfica va estudiar els arguments aduïts en l'escrit i va analitzar l'origen, l'evolució diacrònica i l'ús contemporani de l'accepció efeminat i d'altres vocables connexos i va comparar el tractament que ha rebut i que rep en els nostres diccionaris i en d'altres llengües. Així mateix va reflexionar sobre el paper dels diccionaris normatius en la societat contemporània. És veritat que l'excepció d'aquesta paraula al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans o al diccionari de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua, en el cas de l'espanyol, són tan discriminatòries com en el nostre cas. Això no ens lleva culpa a nosaltres, els valencians. Però sí que és com un punt que tranquil·litza el diccionari normatiu valencià, els membres de la secció lexicogràfica de l'acadèmia. I sí que és veritat que sorgís el dilema, no? El dilema de que per a què serveix el diccionari? El diccionari serveix per a transformar la societat? O el diccionari simplement recull el pàlpit, la manera de fer-se servir les paraules en la societat? Doncs per als meus alumnes, els meus alumnes pensaven que és molt important la tasca constructiva o milloradora de la societat que té el diccionari. No només la tasca de recollir el que es parla, sinó també la tasca pedagògica, perquè deien. Posaven un exemple molt clar, que era que si tu, per exemple, eres mestra i a l'escola hi ha una xiqueta o un xiquet que insulta algú amb paraules com ara mariquita, efeminat, puta, lesbiana, hemafrodita, jo què sé, paraules. Com li justifiques a aquest xiquet que aquest ús de la llengua no és correcte si li estàs deixant, o sigui, aquest xiquet va al diccionari i veu que aquesta paraula té aquest significat. O sigui, com estàs tu desautoritzant un diccionari com a mestra, com a ensenyant, o com a mare, o com a pare, explicant que aquests usos són incorrectes i discriminatoris. Aleshores, el diccionari ha de deixar clar que aquests usos no són, almenys no són ètics, no són dignes. Potser s'hagin utilitzat en algun moment perquè la societat es discrimina i té prejudicis, però el diccionari no ha de reforçar aquests prejudicis. I això era la nostra idea. I què més diu la carta de l'acadèmia que he rebut aquest estiu, el 27 de juny de 2019? Hi ha una sèrie de paraules i de significats que la secció lexicogràfica té en estudi a les hores d'ara perquè plantegen qüestions de caire sociològic del mateix tipus que l'accepció efeminat. A fi d'assegurar una anàlisi i un tractament lexicogràfic coherents i sistemàtics, la secció lexicogràfica ha considerat la conveniència d'incloure el cas de l'accepció efeminat dins de l'esmentada sèrie de mots i de significats, la resolució dels quals s'ha previst concloure prompte. I ens donen les gràcies per haver fet aquesta sol·licitud. Aleshores, que sí que ho faran, però que no ho faran aïlladament per al nostre cas. De fet, l'última de les accions que vam dur a terme en aquesta campanya va ser portar a la nostra classe com una conferència oberta per a qui volguera vindre, sobretot per a alumnes de l'Escola Oficial d'Idiomes, de València, d'altres llengües o del que fora, una xerrada a la nostra classe sobre les paraules discriminatòries que l'LGTBI Castelló havia proposat que canviara l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i van vindre la presidenta de l'associació LGTBI i després una activista de Castelló que es diu Mavi i altres companyes de LGTBI i ens van fer una xerrada de com ells havien triat aquestes paraules i per què i també ens van aclarir dubtes que tenien perquè no, la qüestió de gènere, sexe, què és femení, què no és femení, els tabús, les qüestions criticables, no ho teníem massa clar com a persones que no som expertes en feminisme en la nostra classe i ens van ajudar a muntar en aquest sentit i al final van apadrinar
l'LGTBI Castelló va apadrinar la nostra paraula, que vol dir això, que la van incloure en les seues reivindicacions i la van incloure també com a reivindicació per a l'acadèmia. Aleshores, que per part de l'LGTBI Castelló i per l'acadèmia estem la nostra paraula efeminat, la paraula que volem dignificar dins del diccionari, està inclosa. I aquest és el final de la nostra campanya, per tant, volia deixar constància així de la campanya perquè no sé si podré portar-ho a algun congrés o escriure-ho en algun lloc perquè quede constància d'aquesta tasca tan bonica que hem dut a terme aquest curs i també en honor als meus alumnes i perquè no quede en l'oblit. Aleshores, és un exemple de com motivar alumnes, adults, que estan traient-se títols de seus dissertors de valencià, també com utilitzar els mitjans d'apunt, els mitjans de comunicació valencians per a produir textos i per a fer l'aprenentatge més significatiu i per a reforçar les nostres tasques d'aula i també per a difondre un ús normatiu de la llengua també en els mitjans de comunicació i perquè tots els àmbits de la societat que utilitzem la llengua estiguem coordinats i tinguem un punt de trobada que siguin els mitjans de comunicació. Per tant, recomano iniciatives d'aquest tipus que utilitzen els mitjans de comunicació. I aquest any a classe pense tornar a continuar en aquest sentit fent servir aquestes iniciatives. Com a resum, com a docents hem de ser flexibles i saber aprofitar les oportunitats de motivació i de dinamització que apareixen espontàniament a l'aula. No tot pot estar predeterminat des del començament del curs i cal intuïció docent per tal de trobar el filó que ens permeta augmentar la motivació i alhora dinamitzar la producció textual i la correcció de l'error de manera eficient segons els objectius del curs i les necessitats dels alumnes. I això és la meva conclusió. I com a textos que vam elaborar, un poc un resum dels textos que vam elaborar, que després són textos que, si vols, com veureu en la meva pàgina web paenamonferrer.com o si busqueu models d'examen en llibres de text o el que siga de proves de seu i de C2 de valencià, vam fer un text escrit de WhatsApp, textos d'entrades de pàgines web de Facebook, respostes a missatges de WhatsApp, respostes a entrades de Facebook, comentaris en periòdics. Vam fer un vídeo en el qual vam treballar la pronúncia i que ja vos he posat, un vídeo promocional. Vam fer declaracions orals espontànies als mitjans de comunicació, sobretot a la ràdio, i també vam pujar a les classes dels altres alumnes de valencià i van explicar als meus alumnes la nostra iniciativa directament de cara al públic, o sigui, van treballar la confiança a l'hora de l'expressió oral en públic. Això és molt important per a les proves d'orals. Vam redactar una nota de premsa, vam redactar un article de premsa, més o menys opinatiu. Vam fer llistes d'organització d'un acte públic com un guió o una escaleta de com ha de funcionar l'acte públic. Vam fer un correus electrònics, contactant amb els mitjans de comunicació, fent propostes per als punts, els punts que volíem que tractaren en la xerrada de l'LGTBI Castelló. Vam escriure un manifest en forma de carta que vam enviar a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i que ens han contestat. Respostes en xarxes socials, un text faldó al change.org. Vam inventar un eslògan, vam inventar una etiqueta o hashtag. Vam fer un acte públic, o sigui, que vam treballar textos orals i textos escrits de creació i d'interacció, i també vam treballar la mediació, reformulant idees de l'oral a l'escrit, d'un gènere textual a un altre, o sigui que va ser una proposta molt enriquidora i alhora vam poder utilitzar i implementar estratègies de tractament de l'error, com ara el tractament espontani de l'error i la correcció entre tots, i una major autoexigència en la pronúncia, perquè el vídeo promocional exigia molt bona pronúncia de tots els alumnes a l'hora de fer les obertes, les africades, la X i tot el que calguera. I per exemple, com a exemple del tractament espontani de l'error efectiu, quan vam pujar a les aules de les altres classes a explicar-ho, demanaven que volien que ens apoyaren. No podem dir apoyar, vam corregir que era que ens donaren suport, tampoc recolzar, sinó donar suport. Aleshores, això és un exemple de, a banda de la pronúncia, un altre exemple
d'un error que es va corregir d'una manera significativa. I, òbviament, la paraula efeminat, que mai de la vida se'ls oblidarà als meus alumnes, que efeminat s'escriu amb E i no amb A. Soc efeminat d'NB. Moltes gràcies als meus alumnes d'aquest any per aquesta iniciativa. De mica en mica, s'ompli la pica.